El govern espera convocar posicions per cobrir fins a 1.000 places docents al pròxim curs, segons ha confirmat avui el conseller d'Educació, Martí Marc. Però, de moment, en el que pensen els infants és en les vacances. Més de 200 alumnes de primària i batxillerat han participat al campus d'estiu d'Anglès de Palma, on gaudeixen d'activitats lúdiques. La clau és divertir-se a l'hora que aprenen. Forma part del programa d'acompanyament escolar en llengua anglesa i que ha suposat una inversió de 215.000 euros aquí, a totes les illes. I broke the t-shirt of my friend. I broke. Broke, rompre. I per què l'ha romput? No, és una frase. Ai, com és? Ja, era un puto camiseta de meu amic. I like this campus because it's very fun and the monitors are very... No sé com se diu. Bueno, com m'agrada molt, ja està molt guai. This camp is very fun. We are late.